Molt bones a tothom. Avui hem vingut fins a la Serra d'en Sija per fer un cim que és un dels essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Es tracta del cim de la Gallina Pelada, un cim de 2.327 metres que hem fet amb l'Eric i amb Bruix i la Duna, que estan molt ocupats, com veieu, saltant darrere dels animalons aquí al cim. Un cim que és impressionant. Aquí veiem el Puig de la Morrera, el Pedró de les Quatre Batlles amb aquesta banda, que són també cims importants, la zona de les antigues pistes d'esquí de Rasos de Peguera, i aquí sota ens quedaria precisament el poble abandonat de Peguera, més a darrere Berga i el santuari de la Mare de Queralt. Aquí hi ha tota la zona de la pujada que hem efectuat des de Fontfreda i algun dels cims que farem més endavant, i aquí òbviament tot el que és el massís del Pedraforca, tot i que no el reconeixereu des d'aquesta vista, però això és el Pedraforca just aquí davant. És el cim de la Gallina Pelada. No em digueu d'on ve aquest nom, suposo que des d'alguna zona es devia veure en el seu moment forma de gallina pelada, no sé, per exemple, o de pollastre a l'ast, que deu ser exactament el mateix, si fa o no fa. Moltíssimes gràcies. Ha estat el cim de la Gallina Pelada que hem fet en el dia d'avui a la zona de Gósol, que queda per aquí baix, de Saldes i també de Fígols. És tota aquesta zona, i a darrere hi ha també Vallcebre. Serà fins la propera.